Hola a tots, sóc el Jordi de Topludi i avui estem en aquest vídeo per explicar-vos la caseta Niu que tenim aquí a les mans, una caseta per posar a l'exterior i perquè els ocells nidifiquin, fusta molt forta, i ara doncs, a continuació us ho explicarem tot. El gruix de la fusta de la caseta Niu és de 21 mil·límetres. Això permet que els ocells tinguin un bon aïllament del fred i de la calor, un factor molt important per assegurar l'èxit de la niuada. Les caixes Niu fetes amb materials reciclables com plàstic o tretabrics no aïllen prou, no duren gaires anys i poden posar en perill les niuades. Per això, la fusta tractada, que és la mateixa que utilitzem pels nostres parcs infantils, és la solució més sostenible. La fusta de la caseta Niu està tractada amb autoclau nivell 4. El tractament autoclau és lliure d'arsènic, és a dir, que és segur pels animals i et donem 10 anys de garantia contra la podridura i les plagues d'insectes. És, per tant, una caseta pels ocells apta per a l'exterior. La mida del forat la pots triar tu. Et proposem tres mides diferents, 25, 28 i 32 mil·límetres de diàmetre. El forat està a la part de dalt de la caseta per protegir els pollets dels depredadors. Una garsa podria posar el cap a dins, però no hi pot entrar. Si els pollets estan a la part de sota, no hi arribaran. Si vols diverses caixes niu en un mateix jardí, separades entre si perquè quan crien algunes espècies són territorials, t'aconsellem que en posis amb mides de forat diferent. Així, afavoriràs que et facin niu diferents espècies. Amb una obertura de 32 mil·límetres hi poden entrar moltes espècies, però si el forat és més petit, impedeixes que les grans hi puguin entrar. El diàmetre de 25 mil·límetres és per cargolet, mallarenga blava o mallarenga emplomallada. El diàmetre de 28 mil·límetres per pardal xerrec o mallarenga carbonera. I el diàmetre de 32 mil·límetres pel pardal comú. La caixa niu està pensada perquè sigui penjada amb un filferro gruixut, no inclòs, a una branca d'un arbre. No s'ha de fixar al tronc. L'aixada ideal és que sigui entre 3 i 5 metres. L'orientació nord-est-est és la més aconsellable, però si és en una zona molt freda, possiblement seria millor orientar-la més cap al sud. Probablement costa trobar el lloc ideal, però com més s'hi aproximi, millor. No et preocupis si la caixa niu es mou pel vent, els habitants de dins ho suportaran. Les caixes niu s'han de netejar un cop l'any, durant l'hivern. Els ocells acumulen el material dels anys anteriors, omplint-la fins dalt de tot, i si hi hagués alguna bactèria, podria afectar els pollets d'un any per l'altre. El millor és treure-ho tot un cop l'any i que comencin de zero cada primavera. Per això, la caseta niu està preparada amb unes frontisses perquè la teulada s'obri sense problemes. També és molt útil per poder inspeccionar els nius en cas de voler fer censos. Com que la fusta és gruixuda i pesada, no hi entrarà aigua dins el niu. Les instruccions de muntatge de la caseta Niu us les podeu baixar en un enllaç que trobareu a la descripció. Com que us venem el kit amb totes les fustes tallades, es munta en pocs minuts. Per a aquells que vulguin fer-se-la amb les seves fustes, veureu les mides de les fustes que hem utilitzat, quins són els cargols i com fer el muntatge. A continuació, veureu el vídeo de muntatge de la nostra caseta Niu, que hem fet seguint les mateixes instruccions que us podreu descarregar vosaltres. L'Héctor ens està muntant la caseta de fusta per a ocells. A la pàgina 2 de les instruccions tens el contingut del kit amb les referències de les fustes i cargols, amb les seves mides i número d'unitats a cada peça. En el vídeo t'indiquem. El número de dalt a l'esquerra és el pas de les instruccions en paper. T'indiquem en lletres blanques la referència de fustes que utilitzem i en els passos finals, en lletres grogues, les referències de les peces metàl·liques.
Fixa't com perforadem la fusta amb una broca inferior al diàmetre del cargol per evitar que la fusta es trenqui. Per posar la peça C, utilitzarem un martell. Thank you.
instal·lar la frontissa, hem canviat la punta del trepant perquè els caracols d'aquest pas són més petits. Ara només faltarà buscar un filferro per penjar la caseta de la branca d'un arbre. Esperem que us hagi estat útil aquest vídeo. Recordeu que en el blog de Topludi hi ha penjades les instruccions en PDF i podeu comprar el kit amb les fustes i cargols a la web de Topludi. Us posem els enllaços a la descripció del vídeo.